Bé, bona tarda. Dedicaria la roda de premsa, sense prejudici de que ja poden vostès, com sempre, però a aquest tema, precisament. Hi ha hagut alguna novetat. Ahir nosaltres vam fer públic, Solidaritat Catalana per la Independència, que, en vista de les informacions publicades en premsa, denunciaríem a la Fiscalia, denunciarem a la Fiscalia, les, allò que s'anomenen les motxilles, és a dir, allò que la Diputació de Barcelona, segons apareixia, des de l'any 2004, si pagaven uns sobresous a aquelles persones, tant de personal funcionarial com laboral, que passaven a tenir un càrrec de lliure designació i quan el perdien continuaven cobrant la mateixa remuneració durant 10 anys, amb una rebaixa del 10% de cada any. És a dir, el primer any el 100%, el segon el 90%, etc. Bé, tal com va venir inicialment, això pot ser un delicte dels tipificats en el títol 19 del Codi Penal, delictes contra l'administració pública, i específicament pot ser un delicte de malversació de cabals públics de l'article 432 i següents. Un cop vam anunciar això, s'han produït dues coses. La primera, des del punt de vista jurídic i de funcionament de la Diputació, és que aquests decrets no estan publicats en el Butlletí Oficial de la província. Són decrets de presidència, de l'any 2000, de l'any 2004, de l'any 2008, ara em referiré a l'any 2000, que és una novetat que ha aparegut ara, ni els decrets establint del sistema, que si recordo que era un sistema discrecional, és a dir, no tots els funcionaris i els contractats laborals que passaven un càrrec de lliure designació i deixaven de tenir-lo cobraven aquestes quantitats, sinó aquells que el president de la Diputació designava específicament en un decret específic, personal i directe, cada vegada. Doncs ni els decrets d'establiment del sistema ni els decrets de designació estan publicats en el Butlletí Oficial de la província. La segona és que ahir el grup socialista de la Diputació de Barcelona va fer un comunicat. En aquest comunicat, evidentment aquí amb tota la presumpció d'innocència que ha de tenir tothom, jo quan el vaig llegir em recordava una cosa que el meu professor de catedràtic de dret penal, quan jo estudiava aquestes coses a la facultat, sempre ens feia una reflexió, i és que s'ha de distingir entre dos menes de delinqüents, els delinqüents habituals i els delinqüents de coll blanc. Els delinqüents habituals tenen codi d'honor, es deia, i per tant, com que tenen codi d'honor, ells tenen consciència de que són delinqüents i com a conseqüència tenen solidaritat entre ells. En canvi, els delinqüents de coll blanc no tenen consciència de que siguin delinqüents, i com que no tenen aquesta consciència, no tenen codi d'honor. I com que no tenen codi d'honor, en el moment que es descobreix alguna, diguem-ne, tripijoc o presumptivament delicte, el que fan és acusar a altres. Amb l'argument de, bueno, és possible que jo hagi fet això, però això no és cap delicte, i a més, aquest, més. Oblidant una cosa, que en el dret penal no n'hi ha principi d'igualtat. No existeix el principi d'igualtat en el dret penal. És a dir, un delinqüent no pot ser exonerat ni és exonerat pel fet que un altre delinqüent no hagi estat ni perseguit ni castigat. D'aquí és on ve, cosa que saben perfectament els delinqüents habituals que tenen codi d'honor i solidaritat interna i no saben aquesta mena de delinqüents. Bé, doncs després d'aquests cursos de la meva llunyana joventut quan estava a la Facultat de Dret, és perquè en aquest comunicat del Grup Socialista de la Diputació el que diu és primer que aquest tema no ve de l'any 2004 sinó de l'any 2000. Per tant, aquí tenim un altre involucrat, que és el senyor Manuel Royes. Moltes gràcies. En tenim un altre. Fins ara n'hi havia tres, que eren Montilla, Corbacho i Foguet. Ara n'hi ha quatre, que és Royes. Segons diu el propi grup de, socialista de la Diputació. La segona, que diu aquí que els fets són certs, però que això no suposava cap mena de regularitat perquè ha estat a disposició de tots els grups polítics, que s'ha donat compte de la Comissió Informativa i les dues plenàries de la Diputació, que s'ha garantit la transparència i l'accés a la informació per tal de tots els partits a la representació de la Diputació de Barcelona, és a dir, aquells que no són partits i que no tenen, que no estan en la representació de la Diputació de Barcelona, no. I una cosa molt específica, que és la de dir que durant tots aquests anys no ha existit cap indici, cap indicació d'irregularitat per part de la Secretaria General en la intervenció i tampoc cap declaració de cap diputat de CiU ni del PP qüestionant la legalitat d'aquestes mesures, que han estat de caràcter universal. Per tant, aquí el que molt ens temem és que el grup socialista està indicant cap a on llançarà el ventilador.
perquè no esmenta ni Esquerra ni Iniciativa, que són també grups que tenen i han tingut durant tots aquests anys representació en la Diputació de Barcelona, no només això, sinó que han estat en el govern de la Diputació de Barcelona. Llavors, quan els socialistes diuen que cap diputat de Ciu ni del PP qüestiona la legalitat, ha qüestionat mai la legalitat d'aquestes mesures, volen dir que els d'Esquerra i els d'Iniciativa sí que les han qüestionades? Ens agradaria saber-ho. Com que, com els he dit al principi, no estan publicats en el diari el butlletí oficial de la província ni el decret de Montilla de l'any 2004, ni el decret de Corbacho de l'any 2008, ni el decret de suspensió de l'aplicació d'aquestes motxilles per part del nou president, en Esteve, de l'any 2011, ni el decret que el grup socialista indica aquí que va començar aquesta història dels rotlles de l'any 2000, el que farem serà divendres, ja seran vostès convocats, cap a les 12:30, anirem a la Diputació de Barcelona, els diputats, alegant, a més, per altra banda, la regla que existeix en el reglament del Parlament de Catalunya, per la qual els diputats tenen accés, hauria de ser un dret universal de tots els ciutadans, però miri, ja saben com funcionen les coses, que tenen accés i tenen dret a tenir accés a tota la documentació administrativa a efectes de que per part de la Secretaria General de la Diputació i per part del president de la Diputació se'ns doni entrega del decret del 2000, el decret del 2004, el decret del 2008, el decret del 2011 i de tots i cadascun dels decrets de designació i de persones concretes a la qual se'ls atribuïa aquesta motxilla. Aquest tema no pararà. Nosaltres no ens devem a cap d'aquest sistema corrupte i clientelar. Per tant, no pararem. Dins d'aquest sistema corrupte i clientelar, i ho sento tenir que dir així, però també s'ha cridat l'atenció una cosa. Ahir sortia les edicions digitals de tots els diaris, parlant ara de diaris en el sentit més estricte de la paraula, és que es publiquen en paper. Sortia en tots els diaris, excepte en Ara i en el periòdico. Però avui, en l'edició paper d'aquests mateixos diaris, només surt en els diaris que es publiquen a Madrid. No apareix cap informació en l'edició paper ni de l'Avui ni de La Vanguardia. Evidentment, tampoc de l'Ara ni del periòdico, que ja tampoc ho recollien en l'edició digital. Bé, nosaltres, insisteixo, no pararem. I, per tant, aconseguirem aquesta documentació i un cop tinguem aquesta documentació és quan ja redactarem la denúncia a Fiscalia, perquè com que aquí el que estem parlant és d'un sistema que durant 11 anys ha fet decrets que no es publiquen, que són clandestins i que, per tant, estem parlant de com si fos el Partit Comunista de la Xina, no es publiquen, doncs la primera qüestió serà obtenir els decrets. I també en aquests decrets, insisteixo, no només els decrets en els quals s'hi estableix el sistema i les seves modificacions posteriors, sinó els decrets concrets de les persones concretes que s'han endut la pasta. Perquè aquí el que estem parlant és de que s'han emportat els diners dels contribuents a la seva butxaca. Persones designades pel Partit Socialista, nomenades pel Partit Socialista, tant funcionaris com personal laboral, que per tant ha estat prèviament també contractat pel Partit Socialista. Conseqüència, fins ahir teníem tres presumptes innocents d'haver comès delictes, Montilla, Corbacho, Foguet. Avui, o ahir, des que el grup socialista va fer-ho públic, tenim quatre. Rolles, que era el president de la Diputació, l'any 2000. Divendres els convocarem per a aquesta presència a la Diputació per a reclamar tota aquesta documentació i a partir d'aquí, en funció de que la documentació la donin per les bones i aviat, en el cas de que no la vulguin donar aviat, doncs farem una altra mena d'actuacions que ja els seran comunicades oportunament. Perquè, torno a dir, nosaltres no formem part de l'oasi català, no formem part d'allò que la diputada Montserrat Nebrera va anomenar la xarca ponfanyosa. Nosaltres no tenim a la cunyada del fill nomenada, ha dit per la presidenta del Parlament, com a assessora personal seva, pagant els contribuents. Nosaltres no hem estat en cap d'aquesta mena de coses.
ni tampoc hem fet un decret, segons diuen els socialistes, que això prové d'un decret de la Generalitat de Catalunya 1/1997, de la qual el president Pujol acaba de declarar que no recorda haver-ho signat. Nosaltres no hem estat en cap d'aquestes coses. I com que no hem estat en cap d'aquestes coses, només es devem a un amo, que és el poble de Catalunya. No a mantenir aquesta situació, per la qual, especialment en una ara, en la qual els serveis públics s'hi van retallant i liquidant, ja saben vostès quina és la nostra tesi, perquè els diners se'n van a Espanya i no tornen. Però el que ja és inadmissible és que estiguin tancant hospitals i escoles perquè els diners se'ls han emportat a la seva butxaca i ara diguin que no n'hi ha diners. Doncs que els tornin. Que els tornin. Que els tornin. Corbacho, Montilla, Foguet i Rolles.